Bona tarda, ben trobats i benvinguts a la sala Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans, aquest acte que organitza la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans juntament amb la Fundació Prudència Bertrana, de la qual soc presidenta i és un honor poder-la presidir. Fem aquesta trobada avui aquí a l'Institut d'Estudis Catalans perquè aquest any la Fundació Prudència Bertrana volia recordar els primers guanyadors del Premi Prudència Bertrana. Quan vam agafar la llista, hi ha moltes baixes, no els ho negaré pas. I la primera persona que era viva era l'Oriol Pidecabanyes, el qual van convidar a assistir a una trobada que vam fer ahir a Girona. La segona persona era Biel Mesquida, el qual també vam convidar i va acceptar encantadíssim. I després hi havia baixes de salut, no baixes totals, sinó baixes de salut. I dos deserts, a més a més. I finalment, l'any 1980, Carme Riera havia estat la primera dona guanyadora d'un Premi Prudència Bertrana i la vam convidar ella també. De manera que ahir vam celebrar aquesta trobada dels primers guanyadors del Bertrana, que va ser amb accent mallorquí i gironí, perquè l'Oriol Pidecabanyes no va poder venir per qüestions de salut, de manera que van ser en Biel Mesquida i la Carme Riera, que moderats per Guillem Terribas, que és un altre membre del patronat de la Fundació, van tenir una vetllada boníssima. El president de la secció filològica, en saber que organitzàvem això, va pensar que podíem organitzar també una trobada avui aquí a l'Institut d'Estudis Catalans per celebrar que l'adolescent de Salt, aquell noiet de l'any 1973, aquest any fa 50 anys. I això és el que hem vingut a fer aquí. Moltes gràcies a tots vostès per ser-hi. Saludo a la gent que ho veu des de casa, perquè aquest acte es transmet per streaming i després es podrà veure al canal de YouTube de l'Institut d'Estudis Catalans. I saludo el meu company de taula, ara mateix és en Pep Nadal, i aquesta és la primera taula de la vetllada. L'acte es desenvolupa de la següent manera. Pep Nadal i jo parlarem al començament i després seran els Sebastians, Sebastià Portell i Sebastià Alsamora, que juntament amb Biel Mesquida parlaran de llegir l'any 73 l'adolescent de Salt i llegir l'any 2023 l'adolescent de Salt, juntament amb Nicolau Dols, que farà la cloenda d'aquest acte. Aquesta és, doncs, l'estructura. Bé, jo parlo en primer lloc, segons va decidir el president de la secció filològica, i els explico una mica l'origen dels premis i la trajectòria dels premis, que és el que semblava que havíem de fer, perquè són uns premis que es donen a Girona des de fa 56 anys amb vocació de la nació catalana completa, però no ens hem d'enganyar. Arriba allà on arriba la informació sobre els premis literaris de Girona. Així és que em disposo a explicar-los una mica com van néixer aquests premis i on som ara. Els premis van néixer l'any 1967 i continuen ben vius. De fet, aquell any 1967 va néixer un premi, el Premi Prudència Bertrana de novel·la, i van ser uns gironins, un grup de gironins encapçalat per Ricard Masó. Masó és un cognom que tenen com a referent en Rafael Masó, per tant, sí, és de la família de Masó, Paco Pluma i Joaquim Jubert, que van decidir de crear un premi literari de novel·la en català i li van donar el nom de Prudència Bertrana a manera d'homenatge perquè aquell any s'esqueia el centenari del naixement de l'escriptor. Era un bon motiu. I un escriptor, Prudència Bertrana, que havia patit molt, persecució, havia anat a la presó, en fi. La seva filla Aurora va ser puntal de la celebració i de la iniciativa que avalaven per personalitats com Josep Pla, Santiago Sobrequés, Salvador Espriu, Antoni Badia i Margarit, entre molts altres, que, en fi, que són primeres espases de la cultura catalana. I la mateixa Aurora Bertrana va formar part dels primers jurats al costat, per exemple, de Modest Prats o Joaquim Moles,
o Pep Nadal també, una mica més endavant. Abans d'ahir, justament, vam concedir el premi de la 56a edició. Aquest premi, que es va fer per subscripció popular, va néixer per contrarrestar un premi oficial que havia creat l'Ajuntament de Girona, que es deia Premio Immortal Ciudad de Gerona. Estem parlant de l'any 1967. I era un premi que volia premiar una novel·la escrita en castellà. Per això, aquest grup de gironins resistents van decidir que volien crear un premi en llengua catalana. El 6 de gener de l'any 1968, 442 persones van omplir la platea i les llotges del Teatre Municipal i van pagar 225 pessetes pel sopar de l'acte de lliurament del primer premi Prudenci Bertrana de novel·la. Un premi que tingué una dotació de 150.000 pessetes aconseguides per subscripció popular. És a dir, allò d'Albert Camus ja ho havíem inventat a Girona aquell any. Es va concedir el premi a Manuel de Pedrolo per una novel·la que ell va titular Estat d'excepció, que no es va poder publicar fins a l'any 1975 i encara amb un altre títol, Acte de violència, perquè vegin com la censura, ja ho saben, però també en els premis els va arribar. 10 anys més tard es va afegir el Premi de Poesia Miquel de Palol, que hem celebrat la 46a edició, en homenatge al poeta amic de Bertrana. I poc després, el 1980, es va crear el Premi d'Assaig Carles Rahola, amb el qual es tancava el cercle d'intel·lectuals que havien lluitat durament per regenerar la vida política, social i cultural de Girona. En els anys venidors s'hi va afegir encara un Premi Ramon Muntaner de Literatura Juvenil, en homenatge al cronista medieval. Anem per la 38a edició. L'any 88 es va crear un Premi Francesc Eiximenis a assaig religiós que va durar l'any. L'any 94 es va crear el Premi Cerverí, que ja anem per la 29a edició, que es concedeix a la lletra d'una cançó ja publicada, per tant, a un trobador d'avui, en homenatge al trobador gironí. Els premis són una bona manera d'esperonar i difondre la creació literària i va ser doncs un encert crear l'any 2001 el Premi Lletra, juntament amb la UOC, per reconèixer l'esforç de difusió de la literatura catalana a través de les TIC. I l'any passat, l'any 2022, vam afegir el Premi Aurora Bertrana de Traducció, amb el qual homenatgem una escriptora, hem vist que tots els noms dels homenatjats i noms dels premis eren noms d'home, tocava que fos una dona o que una dona tingués el nom d'un premi, i Aurora Bertrana era la persona adequada, perquè, com els he dit, era puntal del premi en els seus inicis. Es va crear una comissió organitzadora que va anar duent a terme aquests premis i l'any 1983 es van formalitzar els primers estatuts. Però l'any 1990 es va constituir la que coneixem com la Fundació Privada Prudenci Bertrana, que es va inscriure al registre del Departament de Justícia l'any 1993. La Fundació Prudenci Bertrana es manté fidel als principis fundacionals del Premi Prudenci Bertrana. Continuem com a l'inici en defensa de la llengua catalana i de la nació catalana, perquè pensem que la supervivència de la nostra llengua és una necessitat essencial per a la supervivència nacional. Formen el patronat 18 patrons, 2 designats per l'Ajuntament de Girona, 2 de la Diputació de Girona, el delegat dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya i diverses personalitats, entre les quals el molt honorable president Carles Puigdemont, que va intervenir abans d'ahir en l'acte, va atendre una pregunta que jo li vaig fer, perquè abans d'ahir era el dia 19 de setembre. Per als gironins, el 19 de setembre és el gran dia de Girona. Va ser l'any que, el 19 de setembre de 1809, els gironins van resistir l'atac de l'exèrcit napoleònic. Van morir 1.000 gironins aquell dia. I Martí Alsina va fer un quadre enorme, que és del Manac, però que tenim a Girona, que va titular El gran dia de Girona. Doncs bé, el 19 de setembre, com que ho fem el tercer dimarts de setembre, aquest any va escaure's que era el gran dia de Girona. És, evidentment, el gran dia de la Fundació Prudenci Bertrana i aquest 19 de setembre de 2023 era un gran dia per la llengua catalana. Amb tots aquests ingredients li vaig demanar
a Carles Puigdemont, que és membre del patronat, si volia intervenir per donar-nos la darrera hora, era les 8 del vespre, del que havia passat a Europa amb el català i la seva oficialitat. I va dir que sí. I llavors va respondre directament a la pregunta que jo li vaig fer. President Puigdemont, com ho tenim? I ens va contestar. Bé, sí, com ho tenim, no? I ell em va fer una pregunta a mi, però després va continuar. Bé, els deia doncs que el president Puigdemont és membre del patronat, els anteriors presidents també ho són, els tres que són vius, Vidal i Gayolà, Esteve Vilanova i Joan Domènech i Moner, Salvador Carrera era el segon president i ja no hi és tampoc, ja és mort, i jo sóc la cinquena presidenta, en aquest cas la primera presidenta. Tinc un secret, hi ha un secretari, un tresorer, escollits entre els membres de la Fundació. I la família dels Bertrana també la formen el grup 62, que publica 4 dels nostres premis, en diferents editorials del grup, que són els 4 primers, el Bertrana, el Rahola, el Palol i el Montaner. La Universitat de Girona també col·labora, Catalunya Ràdio col·labora amb el Premi Lletra de Cançó, la Universitat Oberta de Catalunya també col·labora amb nosaltres, en Derroc, i a partir de l'any passat tenim, a més de l'Ajuntament, la Diputació de Girona i la Generalitat, la Diputació de Barcelona. Per tant, també fem coses a Barcelona. I la Fundació Balbi. Els jurats, evidentment, hi tenen un paper importantíssim. Aquí tenim Francesc Parcerisses, que és jurat del Premi Aurora Bertrana de Traducció, per exemple, i Pep Nadal, que ho havia estat anys enrere. I els guanyadors, és clar, són les ninetes dels nostres ulls. Els premiats fins a 1980, ja us els he dit, el nom de Manuel de Pedrolo, però hi ha altres premiats il·lustres aquells primers anys, com són, per exemple, Tisner, en fi, els tinc tots apuntats aquí, però m'ha passat allò que passa a vegades, que ara no trobo la llista. Per exemple, us diré que Jaume Cabré l'ha guanyat 2 vegades, Baltasar Porcel l'ha guanyat 2 vegades també, en fi, Sergi Pàmies també l'ha guanyat, Ramon Solsona també l'ha guanyat, Maria Mercè Marçal, Antoni Marí, Imma Monzó, Martí Domínguez, Vicenç Villatoro, Jordi Arbonès, Maria Barbal, és a dir, que ja veieu que són grans noms de la nostra literatura. L'any 2018 vam publicar un volum, perquè era mig segle de Premis Bertrana, la història de 51 cròniques de cadascun dels anys dels premis. L'any 1973, que va ser l'any en el qual Biel Mesquida va guanyar per l'Adolescent de Salt, el jurat, per exemple, estava format per Maurici Serrahima, Osval Cardona, Josep Maria Castellet, Joaquim Moles, Josep Nadal, Modest Prats i Salvador Sunyer, que era alcalde de Salt. I s'hi van presentar 15 novel·les, de les quals en van passar 9 com a finalistes i finalment en van passar 2, ahir en Biel Mesquida ens ho explicava, que van estar frec a frec fins al final. Us llegeixo els noms de les persones que van passar a aquesta final i les seves obres. Teresa Pàmies, L'il·lusionat desembarcament de Santa Ponça. Va ploure tot el dia, m'he equivocat. Va ploure tot el dia, és el llibre de la Teresa Pàmies. L'il·lusionat desembarcament de Santa Ponça era una obra presentada per Ramon Bellver. Les acaballes, Abelard Pujol, L'adolescent de Salt, de Biel Mesquida. Inici de degotall al sostre, David Cirici. Alícia en el paradís horripilant, de Pau Faner. I La joventut de Prometeu, de Jordi Montseny. Aquestes eren les novel·les finalistes. Va ploure tot el dia i de Teresa Pàmies i L'adolescent de Salt es van disputar la final i va guanyar finalment Biel Mesquida. Ell ja us ho explicarà. Podria explicar-vos més coses d'aquell any, però com que ahir parlàvem d'Aurora Bertrana i com Aurora Bertrana
havia fet les valoracions dels primers anys dels premis. Alguns es van quedar amb les ganes de saber què havia dit Aurora Bertrana dels que s'havien presentat en els premis dels primers anys. I Aurora Bertrana va deixar els seus papers en el pis de Llúria, del carrer Llúria, i al final van acabar a la Universitat de Girona amb un fons, Prudència Aurora Bertrana, del qual tenim cura. En aquest fons hi ha les valoracions que Aurora Bertrana va escriure dels anys que va formar part del premi. I em sembla que amb això us alegraré una mica el dia, també, amb el que deia Aurora Bertrana d'alguns dels premiats, dels que s'havien presentat. Aquell any, l'any 71, va guanyar Terenci Moix amb la increada Consciència de la raça. D'aquest llibre, Aurora Bertrana va escriure, i ho tenim allà, molta fantasia, gran barroquisme, divagacions interminables de totes menes. No hi ha acció. Els personatges no són humans, són intel·lectuals i cerebrals. Fan l'amor perquè sí. No són sensuals ni apassionats. L'essència mateixa de la impotència. Té una certa gràcia. Competia amb Terenci Moix generacionalment, parlant una persona que es deia Montserrat Roig, amb una novel·la que es deia Ramona. Us llegeixo el comentari d'Aurora Bertrana. Aquesta mossa, no la Ramona, sinó la Montserrat Roig, està molt segura d'ella mateixa. Les engega amb una gran barra. Parla del perfum de la flor de baladre i d'ocells que no ha oït mai. L'acció de l'obra és volgudament descosida, passa d'una cosa a l'altra, barreja les èpoques, suposo que per donar-li originalitat al relat, estones és interessant, però com que salta d'una cosa a una altra, l'interès s'esfuma. Així la despatxa. Quines obres li agradaven a ella? Va escriure també fins i tot una valoració de cadascuna. Es presentava en Piques, Jaume Piques, li va donar 10 punts. El Gabriel Gené Manila també li va donar 10 punts. En Folk li va donar 9 punts. En Moix li va donar 9 punts. I en Planes li va donar 8 punts. Us llegeixo només els dos comentaris dels dos autors que a ella li agradaven més. Jaume Piques. Esbotzar les parets a cop de cap. És un original que encara és inèdit a l'Arxiu Nacional de Catalunya. M'he entretingut a mirar si les obres que ella havia valorat havien estat publicades o no. Diu Aurora Bertrana, novel·la molt ben escrita, la millor de les que he llegit. Detalls molt ben observats, minuciosament descrits. Diàlegs justíssims de fons i de forma. Atmosfera ambiental molt ben trobada. L'únic que falla és l'assumpte d'un erotisme malaltís. No acabo de comprendre si és això el que l'autor es proposa, fer ressortir el sensualisme quasi desesperat de la noia protagonista. I l'altre, que li agradava, d'en Gabriel Gené Manila, Tota la por d'un estiu inútil, fa aquest comentari ella. És una bona novel·la, potser la que m'ha agradat més després de la d'en Piques. L'abundor de mallorquinismes i la gran fluïdesa de vocabulari dona al text un gran interès. L'argument és banal com el de Moix, sensualitat i vici, trets moderns on no hi ha una engruna de lluites interiors ni sentimentalismes, encara que en Genés sembla que li resti una mena de moral sentimental. Oh, noi! Bé, no us llegiré el comentari d'una persona, d'una novel·la d'una persona que encara és viva i que les deixa anar grosses, eh? En fi, Aurora Bertrana, com que no sempre guanyava l'autor que ella volia, va deixar el jurat enfadada perquè no guanyava el seu autor. I ja està, sabia que això us faria gràcia perquè és... En fi, no ho hem publicat mai, però segurament algun dia valdria la pena de publicar-ho tot plegat, oi que sí? Bé, segurament m'he passat de minuts, no ho vull ni saber, però passo la paraula a Pep Nadal, que va ser... jurat del Premi Aurora Bertrana, del Premi Prudència Bertrana que va rebre Biel Mesquida. Pep Nadal, tens la paraula. Gràcies. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Primer de tot, vull agrair a la presidenta dels Premis Bertrana
que m'hagi convidat a aquest acte, agrair-vos a vosaltres que hàgiu vingut i agrair a en Biel i a en Pep Mor que pugui recordar unes èpoques llunyanes, de fa 50 anys, en què ens ho vam passar força bé. Dit això, també és a dir que jo no sóc un crític ni un historiador de la literatura i, per tant, no sé massa què dir. No vol dir que no digui res perquè ho tinc escrit i ho faré, però no com a crític ni com a historiador de literatura. Diré simplement què m'ha fet sentir la lectura de tres obres d'en Biel Mesquida, l'Adolescent de Sal, òbviament, però també dues més, què m'ha fet sentir, quines emocions m'ha fet allò explotar i per què. Crec que el per què és obvi, per la llengua. Però en tot cas ja ho veurem. Si no és el que es havia de fer, doncs us en demano disculpes ja abans d'hora. En tot cas, he titulat aquesta meva intervenció de la manera següent. Biel Mesquida, la festa de les paraules en tres obres. Obra primera, l'Adolescent de Sal. Era l'any 1973. Ho recordo molt bé. Érem a la Devesa de Girona, a l'aire lliure. Aquella nit, quan vam fer públic el que l'Adolescent de Sal era la novel·la guanyadora, un noi es va aixecar. Era a les taules del fons, les més llunyanes. Duia una brusa blanca, transparent, o gairebé transparent. Ara ja fa 50 anys d'això. En Biel Mesquida en tenia 26 i jo, que era del jurat dels premis, en tenia 24. Adolescents, tots dos. Així va començar una relació llarga. El dia que em va tocar presentar l'Adolescent de Sal a Girona, no sabia com posar-m'hi. L'obra m'havia agradat, però no sabria ben bé per què. Segurament aquell noi de Sal, aquell adolescent, era com jo i com en Biel. I per tant, tots tres ens aveníem, tres adolescents que s'avenien. A la pàgina 106 de la novel·la, o de l'obra, a mi m'agradaria més dir-ne obra perquè el nom novel·la a cap de les obres d'en Biel Mesquida m'agrada, penso que són escrits i això és la gran gràcia d'aquestes obres, a la pàgina 106, quadriculada com si fos una llibreta d'aquestes d'un nen de l'escola, cosa que no passa en els llibres que es publiquen habitualment, amb lletra lligada, cosa que tampoc no passa en els llibres que es publiquen habitualment, i per això l'editorial, en Biel ens ho recordava ahir, li va posar tantes pegues a l'hora d'editar el llibre, perquè era més car que no pas fent-ho amb lletra doncs, normal, bé, normal, normal d'impremta, vull dir, eh? Doncs bé, en aquesta pàgina, com si fos un diari, perquè jo crec que és bastant un diari, l'Adolescent de Sal, hi havia escrit: per què no fugir, tallant de cop lligams que m'argollen? Família, ambient, societat, per què no fugir? Això jo crec que és en part el que a mi em portava cap a l'Adolescent de Sal. Un adolescent atret per un adolescent. Sí, aquell noi, l'Adolescent de Sal, era com nosaltres. No sabia ben bé per què, però la seva història, de fet gairebé un diari a moltes mans, m'havia agradat. I per això quan va superar la censura la vaig presentar. Va ser just abans que alguna llibreria de Girona la retirés dels aparadors i de la venda perquè era poc edificant. Potser per això m'havia agradat i potser per això la vaig presentar. Aquell vespre, amb en Biel, amb en Pep Maur i la seva mare, vam anar a sopar a Pere Tallada, oca amb peres, i vam tornar moltes altres vegades. Avui som a l'any 2023. De tot allò ja en fa 50. I quan m'han demanat que parli de l'Adolescent de Sal, vist amb els ulls del 2023, m'he espantat. Ell, l'adolescent, és encara un adolescent. No s'ha fet gran. Té encara 26 o 24 anys, els d'en Biel o els meus, d'abans. Tant li fa. Però jo ja en tinc 74 i no sóc, encara que em sàpiga greu, un adolescent. I en Biel tampoc no ho és. Com podria llegir jo les reflexions d'un adolescent des de tanta llunyania?
però vaig fer-ho. Vaig començar per l'última pàgina, la 382, perquè recordava que hi havia dues dedicatòries en el meu exemplar. En la primera, la mare de l'adolescent llegeix en veu alta una dedicatòria escrita amb lletres majúscules, d'aquest tipus d'artilugis que en Vial reclamava a l'editor, no amb lletres, no amb majúscules, doncs amb majúscules i això. A tots els que lluiten, infants, al·lots, al·lotes, proletaris, dones, vells, gais, negres, estudiants, etc, etc, per expressar lliurement els seus desitjos, per alliberar-se de l'opressió familiar, econòmica, sexual, nacional, social, estatal, religiosa, de classe, jurídica, etc, etc, per viure ara i aquí, i tot d'una, el plaer. En la segona dedicatòria, que només és en el meu exemplar i és personal, hi ha un fragment que diu això. Un llibre és una aventura col·lectiva. Aquest vol ser també una mà col·lectiva, un cos col·lectiu i prohibit, transgressor, Biel. Sí, un llibre és una aventura col·lectiva, però en Biel no ho posa fàcil, perquè ens convida a capbussar-nos en una obra, en un llibre, que és escrit en una llengua molt i molt seva. En tot cas, una llengua no fàcil. Fixeu-vos-hi. Els llunyans ametllers que em dius deuen estar xops de la basarda d'aquest capvespre nostre, dins la presó d'un pis lleig, nosaltres enamorats de la bellesa i les seves esclavituds, quan quasi ja no hi ha claror i les esquelles no sonen, perquè aquí només podem escoltar els motors dels cotxes, olorar la benzina cremada que tenyeix l'aire d'aquest mal nou, tan de moda, d'apocalipsi, de la pol·lució, mentre acabam aquest cap de setmana amb els mateixos desitjos impossibles, els amuntegats problemes, la pessimista visió dels dilluns i del monòton treball amb què poder continuar intentant de viure, o sigui, menjar, dormir, excretar, fer l'amor i voler descriure en els teus dibuixos i dins les meves retxes engrunes d'una possible història amb menys argolles. Tanca el parèntesi. 13 línies, perdó, en una frase. Déu-n'hi-do. Però és que aquest parèntesi tancat, en tota la frase que he llegit no hi ha l'obertura. Vaig anar a buscar després perquè expressament. I era 50 línies més amunt. Dius, carai, tu. És un llibre, per tant, difícil de llegir. Però, per tant, costa llegir, sí. Però hi ha hagut moltes novel·les extraordinàries que costen de llegir. Només en diré dues, per comparar-les. La recerca del temps perdut de Proust i l'Ulisses de Joyce són tots dos exemples de novel·les difícils, però bones. Per tant, encara que sigui una obra difícil, l'Adolescent de Salt, això no ens ha d'impedir d'abocar-nos a la seva lectura i després disfrutar-ho. I no és fàcil llegir aquesta obra perquè és escrita en la llengua d'un adolescent i no en la meva llengua, això l'any 2023, que ja no ho soc. Però com que no vull deixar de llegir-la, això ho escrivia jo quan estava en plena activitat per fer això que estic fent ara, com que no vull deixar de llegir-la, ho he de fer acceptant el convit d'en Biel i a participar en una obra col·lectiva. En cert sentit, l'Adolescent de Salt és una mica com aquell punt en les aigües dels rius on es forma un remolí que xucla cap al fons dels objectes que floten. Sí, ja ho sé, és una obra plena de dificultats, però així i tot xucla el lector cap al fons. Jo flotava del meu món i ara l'adolescent i la seva llengua, sobretot la seva llengua, se m'ha endut al fons de l'aigua. Dilluns 10 d'agost. A Gisser hem anat a veure les piràmides. Com les altres vegades, no m'han dit gaire res. Aquella sorra bruta, aquells papers i aquells plàstics bloiant, la deixadesa i els japonesos. Memphis ja és tot una altra cosa. L'estàtua de Ramsès II, amb el fil que li surt de la cuixa esquerra, impressiona. I a sa cara, la piràmide no completa de Djoser és fantàstica. Petita, solitària, envoltada de dunes, mitja amagada. Emociona. Hi havia una petita palmera a l'esquerra de la base.
l'he posada en el dibuix que he fet. Al vespre hem anat a la piscina. A l'aigua s'hi estava bé. Quan he volgut sortir, he patinat i he caigut. Tot sol no he pogut aixecar. He caigut com un sac. I tot sol, de veritat, no m'he pogut aixecar. M'han ajudat l'Ivan, en Guillem i dos camarers. Quatre persones. He de reconèixer que ha estat un cop baix, molt baix. Penso que les coses s'acaben. O, si som una mica optimistes, que comencen a acabar-se. Merda. Continuo llegint l'obra d'en Biel. Ell, l'adolescent, encara és un adolescent, però jo, ara he acabat de comprovar-ho, ja no ho soc. Com costa de llegir un llibre quan el protagonista i el lector, que vam començar plegats, han seguit camins tan oposats? Ell encara jove i jo ja vell. Havia posat tan vell i no ho he tret. Dimarts, dia 11 d'agost. Ja fa dos dies que naveguem. Si és que es pot dir navegar a anar amb un vaixell com aquest, tan pesat, per un riu com el Niu, tan quiet. Jo continuo llegint l'adolescent de Sal. Abajo los pantalones, digué el jefe de la brigada pel megàfon. I de sobte, 100.000 milions de roselles entelaren la tela de cotó de l'eslip. Aquell cos jove on apuntaven dos batallons de fusells amb mecanisme telescòpic, tenia l'esquena musculosa amb una melena de rulls que li tapaven el clatell, el pit amb els mugrons plens d'una mata de pèl que suava. Ostres! Era l'1 de maig de 1966, 7 anys abans, jo encara era un nen. A la plaça Urquinaona, cantonada amb Junqueras, hi havia el consolat britànic. Tots tres, emmanillats, érem a l'entrada. Tremolàvem. Aquell policia ens va fer descordar els pantalons i abaixar-los fins a terra. Abajo los pantalones. Així, en fila, vam anar fins a la Via Laietana, amb els pantalons avall, perquè no poguéssim córrer. No recordo haver passat vergonya. Sí que recordo aquella cara. La cara d'aquell policia que deia que li havia trencat la cama. No sé si era veritat, però ja m'agradaria ja que fos veritat. Abajo los pantalones, digué el jefe de la brigada pel megàfon. Nosaltres tres, arrossegant els pantalons, anàvem la Laietana avall cap a la comissaria. Dimecres 12 d'agost. A la coberta he llegit aquest fragment de l'adolescent, que, com passa tan sovint, no se sap ben bé si són versos o prosa. Des que ens coneguérem, duia guants. Li vaig demanar, mentre fèiem l'amor, que em deixés xuclar els seus dits. Me mirà amb desolació i no digué res. Una nit, dins el vas de llet amb menta que bevia com un rito, abans de besar-me el coll molt de temps, li vaig posar un narcòtic. Quan quedà adormit, amb els cabells davant els ulls i la boca lívida, m'hi vaig acostar de puntetes. M'atremolaven les mans mentre estirava la tela de vellut, que li tapava els ulls, que li tapava els dits, perdona. Quan ja estava a punt de treure-li el de la mà esquerra, donà mitja volta gemegant monòtonament. A la dreta, tot fou més fàcil. Primer va sortir el dit gros i la meva gargamella no cridava ni el més petit so, ni el més lleuger, en veure aquella urpa ferotge com la d'una àguila. En la llibreta, que sempre porto a sobre, he escrit això. Jo em passo els dies llegint el llibre d'en Biel i no sé què dir-ne. Em meravella la llengua, em meravella el misteri, em meravella l'adolescent. Però no sé què dir-ne. I amb tot, continuaré llegint. És veritat, he escrit això mentre anàvem de Luxor a Assuan. En aquell moment, Nil amunt, tots els altres miraven el paisatge. Aquella llenca blava d'aigua i aquella llenca verda de palmeres i fruiters. I al damunt, el desert, una llenca groga que els ofegava. Tots miraven el paisatge, com si fos una bandera. Però jo llegia l'adolescent de Sal. No m'era fàcil mirar el paisatge. Ho feia de tant en tant, però de seguida en Biel i l'adolescent tornaven a endur-se'm al fons de l'aigua. Ai, aquell remolí que xucla cap al fons els objectes que floten. Obra 2. Encarnacions.
Ara que ja he acabat l'adolescent, tinc el cap en Biel i el seu mallorquí. Escriu en català, ja ho sé, i ell ho reivindica, però el seu és un català viu, un dels que parla la gent. Escriu en la llengua que parla la seva gent, la de Mallorca, com ha de ser. I jo ho faig en la de Girona, com ha de ser. La seva llengua és tan de Mallorca que de vegades t'has de figurar què vol dir o has d'anar al diccionari. Ens n'hem de disgustar d'això? No, de cap manera. Una llengua és una suma de maneres de parlar i, per tant, ningú no en té una competència total. Ni en el cas del català, ni en el cas de cap altra llengua. Només les llengües mortes, les que ningú no parla d'una manera natural, són idèntiques en tot temps i en tot lloc. I per això és possible imaginar que algú la sap completament. La completud de conèixer una llengua morta, però mai una llengua viva. Una llengua viva, la de Mallorca d'en Biel, jo, que no la parlo del tot, m'obliga a utilitzar la ment externa que són els diccionaris. Per això, el gran mèrit d'en Biel Mesquida, que ja va iniciar amb l'adolescent de Salt i s'ha mantingut en tots els altres llibres seus, ha estat naturalitzar la seva llengua, fent que la vulguin llegir els que la saben i els que no la saben del tot, i que ningú no pugui escapar-se del plaer de les paraules. Una de les seves últimes obres, de l'any 2022, és Encarnacions. És escrita 49 anys més tard que l'adolescent de Salt. Hi ha la mateixa llengua, la de Mallorca, i ara, a més, plena de mesquidismes. Però es fa llegir amb gust. La tensió entre la llengua comuna, l'estàndard català, i la llengua d'en Biel, tan seva, desapareix. És, altra vegada, un convit lingüístic. Potser que ho ha explicat més bé ha estat Nicolau Dols en el pròleg a Encarnacions. Categòricament, diu Dols, Mesquida fa del llenguatge el protagonisme indiscutible d'aquesta obra. L'afirmació és ampliable a tota la seva obra. Però això què vol dir? Vol dir que l'autor cerca un camí per sortir d'ell mateix i arribar fins a nosaltres, i que aquest camí no és el primer que troba, a la impensada, sinó un camí cercat, calculat i diferent de les grans avingudes i dels terrenys completament agrests. És el seu camí, però és perfectament transitable i, deixeu-m'ho dir, estèticament valuós. Aquest és el seu camí, però és perfectament transitable, és veritat. I a la fi, sempre ens espera l'emoció, l'única font d'en Biel. Una veritat en art i el seu contrari, la mateixa veritat. Acab de despertar-me. Em sent a l'hora dels començaments. Em trob en el punt d'infants. Tot passa allà, en aquest temps arcaic d'abans del llenguatge. Sent que abans del mot hi ha la vibració del llenguatge. Perdó, hi ha la vibració, l'ona, allò que em posa en moviment. Els mots són la meva reserva secreta. Cada paraula no fa més que fixar el contorn d'allò que tremola. L'aire que envolta cada mot és el meu silenci pensat. Tenc confiança. Només em cal donar forma al silenci, cercar la traducció justa per arribar a comunicar l'emoció, la meva única font. Obra 3. Memòries i records d'un infant i adolescent, fill de mestres de l'escola a Manacor. Deixeu-me acabar. Un dia, ara no sé quan, en Biel escriure unes memòries i records d'un infant i adolescent, fill de mestres d'escola a Manacor. Tampoc no sé on les va publicar, però ara això no fa el cas. Ens hi explica l'origen de la seva fascinació lingüística, de la fascinació i dels esforços i disciplina que ha hagut de seguir per aconseguir satisfer la fascinació del llenguatge. Un escriptor, diu ell, ha d'espirejar la lletra i la veu amb els mil i un sons de la música de les paraules per alertitzar un parell de connexions nervioses dels escoltadors i estamanejar-los, commoure'ls i, si hi ha prou altes tensions, il·luminar-los dins la nit fosca d'aquest temps incomportables en què senyoregen els quatre genets de l'apocalipsi ordinaris. Això de fer tocar paraules, de fer-les creuar, encreuar i fondre, de dibuixar silencis de mots, incomposicions d'aquests dins les línies paral·leles o el blanc de la plana, també ho vaig aprendre amb esforç i disciplina als tallers d'escriptura de Manacor,
a l'escola de Parvos de les Cotxeres de Doña Margarita, al col·legi de Baralls a la Salle de Dèbora al Palau, de Dèbora al Palau, i finalment al col·legi Ramon Llull, on vaig fer el batxillerat oficial i clandestinament el descobriment joiós de la llengua i la cultura de la meva avió, la catalana, la prohibida. I això vol dir que a Manacor vaig aprendre una de les fetes i de les festes més essencials i gustoses que poden fer els humans. La festa dels pensaments, la festa dels llenguatges, la festa de les paraules. En aquestes mateixes memòries, una delícia per menjar com si fossin una xíndria a ple sol en un dia d'agost passejant per la Piazza del Popolo de Roma, explica que el primer que vol és recordar. Però què significa recordar? Que uns versos, ell diu, que uns versos de mestre Blai Bonet em donin la força d'embregar cap a la recerca d'uns materials que em permetin formular en breus dibuixos d'escriptura la pel·lícula expressiva de les sensacions, les emocions, les commocions, els terrors i els gusts de l'adolescència. Escoltau amb els cinc sentits oberts d'àmbit ample. Llavors diu el que diu en Blai Bonet. Contar, no recontar, recordar, perdó. Recordar, recordar, significa acostar les coses al cor. I en Biel, deliciosament, recorda, com quan explica que ell i en Guillem, el seu amic, competien per veure qui feia el mes de Maria més maco. Sembla que en Guillem pensava que el seu, el d'en Biel, era el més maco. En Guillem, que em diu, explica en Biel, Biel, m'agrada més el teu mes de Maria que el meu. Jo deman, incrèdul, per què? Ell m'amolla sincer, per la pell de xot blanca on ens agenollam. Aquella pell de xot em va fer feliç. Si em preguntàsseu com podria definir la literatura d'en Biel, us diria sense dubtar que és l'encarnació constant de les paraules. Unes paraules que viuen, senten i fan sentir. Així vaig descobrir, i ara acabo, que llegir fort era saber conduir el meu cos per aconseguir la claredat de les transparències, l'escenografia de les emocions. Vaig aprendre a acaronar amb la llengua la polpa dels llavis, l'alè, les vibracions humides de saliva, la volta del paladar, la profunditat de la gola. Vaig aprendre a acaronar amb la llengua el cos de les paraules i totes les seves constel·lacions. Ja ho veieu, paraules fetes carn, la festa de les paraules, encarnacions, i en Biel, des de fa mig segle, fent-nos aquests regals. Gràcies, Biel. Els adolescents. Moltes gràcies, Pep Nadal. Ara ja nosaltres deixem aquesta taula per als quatre que vindran. Sí, els Sebastians, en Nicolau i en Biel. Moltes gràcies. Bon dia o bon vespre. No sabem si encara hi ha claror o no dins aquesta sala. Una altra vegada benvinguts. Gràcies per ser aquí en aquesta festa d'aniversari, o gràcies perquè la seguiu des de casa o des de qualsevol lloc per la retransmissió que en fem. Gràcies també a aquells que ho veureu quan ja s'haurà acabat la festa, qualsevol altre dia, perquè queda enregistrat. Gràcies a Ana Maria Àngela Vilallonga, que és la presidenta de la Fundació Bertrana, per oferir-nos en certa manera de fer aquest acte que a la secció filològica hem rebut amb una gran alegria i hem trobat que era ben necessari participar-hi. Gràcies també a Maria Àngela per les teves paraules, gràcies a Pep Nadal per la teva lucidesa. És una immensa sort tenir un autor que fa 50 anys va guanyar
un dels premis més importants de la literatura catalana i que encara es troba en plenitud creadora. I també és una sort tenir un lector de luxe en aquells moments i ara que va ser jurat en aquell premi, que és en Pep Nadal, com a Maria Àngela, també bons amics i companys a la secció filològica. Tot plegat, no podien deixar de fer aquesta festa, de fer-la amb en Biel Mesquida, que entre altres coses, a part de magnífic creador, 50 anys de carrera, 50 anys de brillantor, 50 anys d'èxits, fa 50 anys que posa problemes a la gent com nosaltres, membres de la secció filològica, que han de fixar una llengua que ell manté contínuament en moviment creatiu i ens posa grans dificultats. Ja en parlaré, si convé, o guardaré els secrets per sempre de les enormes discussions que pot tenir en Biel amb editors i amb assessors lingüístics i amb persones a les quals ha donat el privilegi de graponejar dins les seves obres per intentar trobar-ne solucions que siguin exportables, transportables i editables en paper. Tot això, que és d'una gran dificultat. I avui ens acompanya en Biel. Òbviament no podíem fer aquesta festa sense en Biel, i també ens acompanyen en Sebastià Alsamora, escriptor, membre també de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, i en Sebastià Portell, escriptor també. En Sebastià Portell és president d'en Sebastià Portell, és així com m'ha demanat que el presenti avui, tot i que també té un càrrec ben reconegut per tots els escriptors i tots els lectors dels Països Catalans. I avui jo volia que dialogàssim sobre escriure el 1973 i escriure el 2023, perquè la taula anterior era llegir L'adolescent de Sal el 1973, llegir L'adolescent de Sal el 2023, cosa que s'ha fet molt ben fet. Ho han fet els dos ponents anteriors, i ara jo volia parlar d'això, d'escriure el 1973 i escriure el 2023. Certament només en Biel té les dues experiències. Els altres no la tenim, i quan es tracta d'escriure i de fer literatura, jo no la tenc ben bé, ni del 1973 ni del 2023, però els altres dos sí que tenen experiència d'escriure i de fer bona literatura el 2023. No vull que parlem un darrere l'altre, vull que parlem tots alhora. I que intervengueu. Sí, amb un moderador desmoderat i amb un excitador, si fos possible. Jo m'havia apuntat diverses coses per si de cas quedàvem en blanc. I així, per començar, jo voldria primer fer una pregunta, llançar una pregunta en Biel, perquè ens conti una mica la seva experiència i després la poden comentar. L'adolescent de Sal va guanyar el Premi Prudenci Bertrana ara fa exactament 50 anys, ja s'ha dit, però no va aparèixer publicat, no es va poder llegir fins al 1975. Hi va haver dificultats de tot ordre, i en Pep Nadal ha parlat de les dificultats d'editar un text que en si mateix és complex i es presenta d'una manera molt complexa. Però a part d'això, hi havia una altra qüestió que era molt evident, que era la censura. Darrerament, jo sé, perquè n'hem parlat amb en Biel, que algú ha investigat, crec que ha estat en Mireia Pocoví, que ha investigat
com va anar l'expedient de censura de l'adolescent de Salt, hi han sortit coses que fins i tot en Biel Mesquida desconeixia en el moment que va passar. Però Biel, jo vull que ens contis primer de tot com va ser la teva experiència de censura. Comencem per aquí. Bon vespre, estimats del 1700 de l'Esperit. Vull donar les gràcies ja a tots els que han fet possible aquest acte, Fundació Prudenci Bertrana, Institut d'Estudis Catalans, Secció Filològica. Bé, no començaré a donar noms i sobretot gràcies també a vosaltres que sou aquí. M'assembla com una espècie de... Jo crec que és un fet memorable, perquè la societat literària catalana crec que necessita molt això, necessita moltes mogudes d'aquestes on d'una forma pública se puguin parlar, discutir, debatre. I el fet de pensar que l'adolescent de Salt només té 50 anys, només, crec que és un esdeveniment important per lectors i, evidentment, també un poc per la Fundació Prudenci Bertrana, crec que també, i també per la meva persona, perquè aquest llibre va ser el que me va embregar, va ser el trampolí que me va anar molt bé per poder pensar que podia escriure, que encara que sempre m'he considerat un aprenent d'escriptor i crec que això durarà sempre. Un escriptor no acaba d'aprendre mai, la llengua és una meravella inacabable. I què va passar l'adolescent? L'adolescent, primera part, el llibre el presenta premis literaris, el presenta editors, fracàs absolut, no guanya cap premi, i els editors me diuen animalades, me diuen coses bastant ofensives. Una amiga meva, gran escriptora i reconeguda, i que posta la record, que ahir també ja la vaig recordar, que en Maria Aurelia Campmany me va com insultant. A Maria Aurelia era volcànica, però jo també era volcànic. I quan ella va dir, has començat el llibre per la teulada, però Biel, això és per la teulada que has començat. I li vaig dir, no, he començat el llibre per la teulada perquè el llibre vola. És un llibre volador i tu no hi estàs avesada, tu fas una altra casta de llibres, no t'agrada, ho suposava, no el vol publicar a la col·lecció, me sembla molt bé, no m'orbarerem, Maria Aurelia, no m'orbarerem, però no me comences a insultar. No, això és una petita història amistosa, però va ser... I ara posaré un colofó aquí, no vaig comptar, que és que quan el llibre va guanyar el premi, mos trobam en Escapça, aquest teatre que estimàvem tant, de Barcelona, en Maria Aurelia, en Jaume Vidal Cové, i jo els vaig veure que estaven dues files davant, cap a sobre, i dic, ai, no mos envites davant del premi, i ara sortirà el tema del premi. I ella, evidentment, és que no perdia calada, era una dona que no perdia calada, era viva, intel·ligent, feia així, quasi sense saludar-me ni dir-me res, em diu, no hauràs guanyat el Prudenci Bertrana amb aquest llibre que m'enviares? Jo vaig fer un petit silenci i dic, sí, Maria Aurelia, estimada, aquell llibre que estava fet per la teulada ha estat considerat Premi Prudenci Bertrana. Va fer una cara... Em va dur el dimoni! Em va dur el dimoni! Va ser molt maco perquè érem amics i m'estimàvem. Ara a vegades la gent dissimula més. Jo crec que hem perdut aquesta... Censura, Biel, censura. Comença aquest llibre, guanya el premi, i l'editorial Edició 62 l'ha de publicar. Edició 62 ja se mostra reticent a fer el llibre com estava indicat en el llibre, tipografies, obliteracions, dibuixos, etc. I bé, jo dic, però, diu, no, no, però primer de tot, evidentment, l'han d'enviar a censura. I hi ha hagut la possibilitat, si hagués estat una editorial valenta i tot això, el hagués publicat i el haguessin segrestat, i això hagués estat un superescàndol. Jo els ho vaig dir, per què no el publiqueu? El segrestaran, però llavors això serà un superescàndol i aquest llibre li feis una campanya publicitària i després el tornen dur a censura. Bé, no, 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 ni pensar, no. Ordre català.
i l'envien a censura, primera vegada, el llibre torna, na Mireia Pocovi ha fet una feina extraordinària que suposo que qualque dia d'aquest sortirà publicada, i és el censor número 13, perquè no posaven el nom, però després el vaig conèixer jo, el censor número 13, després ho contaré, intentaré ser curt i jo som molt, m'enroll massa de ser més, sí. Però vos diré, té gràcia això, el primer censor diu... ridiculización de la enseñanza tradicional, familiar, escolar y religiosa, páginas 22, 162, 173, vamos a ver 10 páginas. Ridiculización de las instituciones del régimen franquista, páginas, tal. Ridiculización y defensa de la destrucción de la familia tradicional, páginas, páginas. Protagonistas demasiado centrados en actos sexuales subversivos, aquí hay muchos, el doble de páginas. Exceso de sexo. O exceso de contenidos sexuales, aquí torno a una animalada de páginas. Mezcla de actos sexuales con elementos religiosos, por ahí de páginas. Exageración de la represión en Mallorca y la actuación violenta de la policía, páginas. Catalanismo, páginas. Apología del marxismo francés, entre comates curiosos, el marxismo francés. Denigra a José Antonio Primo de Rivera, la Guardia Civil, y alude al Tribunal de Orden Público, páginas. El afán corpolálico, no sé què vol dir, no ho he sabut mai, el afán corpolálico, sic, de l'autor, su morbosa preocupación por el sexo y sus aventuras se manifiesta de forma excesiva en los folios, que por lo sumamente indecente de muchos de ellos obligaría a la denuncia del Ministerio Fiscal. Això és el primer rotllo. Llavors, en Josep Maria Castellet, que va ser jurat del Premi i que era director literari de 62, envia una carta a en Ricardo de la Cierva, que era el director general de Cultura, i li torna a insistir que aquest llibre no té tot això que diu el censor i que desitjarien que se publicés. El de la Cierva que la novel·la sigue siendo impublicable però accepta que Josep Melià, que era diputado en Cortes, les Cortes franquistes, i jo puguem anar a intercanviar impressions amb ell. Jo havia anat a veure Josep Melià, el qual no coneixia, com a un ofegat que s'aferra a el que troba Melià i m'aferren amb Melià. Melià va ser meravellós, em va dir que sí, que li vaig passar els tres novel·les i vàrem fer aquest contacte amb en de la Cierva i ens vàrem donar un dia per anar-hi a veure-lo. Resulta que en aquests moments en Ricardo de la Cierva estava molt ocupat, des de 9 de juny de 1974, i mos diuen que mos rebrà el senyor Joaquín de Entrambasaguas. Joaquín de Entrambasaguas era un professor de la universitat falangista, feixista, que feia era el número 13, el censor número 13, que ja havia fet tot allò. Jo no ho sabia, tot això ho he sabut després. Llavors ens m'anam a Nuevos Ministerios, Josep Melià i jo. Això ara vos podries fer una escena entre mort de dama i xef fortesa, una mescladissa de com va ser aquella hora i mitja, quasi dues hores, perquè allò agafava moments de paròdia i eren moments era una estrequenada i eren moments molt seriosos de veure el poder feixista com actuava. L'escenografia ja era feixista, era un gran despatx. Hi havia les fotos d'en Franco, en José Antonio, un Sant Cristo immens i una auriga, recordo una auriga damunt la taula, vaig pensar en Ben Hur, tot d'una,
i el senyor aquell, que era un senyor, no va pensar que era un feixista il·lustrat, vull dir, havia estat catedràtic i vull dir, anava mudadíssim i sabia català. Jo no sabia que aquell home sabés tant de català. I llavors en Melià va fer un paper meravellós en la seva bonhomia i tal, li va dir un xico joven, su primera novela, es, evidentemente es un lenguaje muy diferente a lo que se hace ahora, pero él ataca las cosas porque los jóvenes han de atacar, si esto ha pasado, si bé, va fer un discurs així d'una gran lògica de bona persona, i aquell, cada vegada que sentia allò que deia Melià, començava a tenir el llibre davant, tenia el mecanoscrit davant, el mecanoscrit era com una espècie, estava tot ple de ratxes en vermell, cada dues o tres pàgines estava amb ratxes en vermell, i en cert moment sabia que Bretjat havia fet una bona ratxada i havia romput la pàgina i tot. Vull dir, hi havia una gran violència, en aquell manuscrit s'havia utilitzat la violència, el havia violat en aquell manuscrit. I aquell senyor deia, ¿cómo? Pues aquí, pam, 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 i anava esmentant una altra cosa. Llavors, ¿qué dice? Que esto no, ataca, mire aquí, mire, ataca al franquismo, ataca a José Antonio, ataca a las instituciones, ataca tal. Aquí, fíjese, aquí habla de aquí hay un acto sexual explícito totalmente. Aquí dice que gay no significa homosexual, quiere decir sexualmente libre. Una persona gay sabe quién es y quién no es, no tiene miedo de ser heterosexual o homosexual, sabe que es ser humano, sabe que es libre, sabe que está vivo. Esto podría ser atacado por la ley de peligrosidad social. Que llamo, era una especie de... I en el final van acabar malament. Bé, malament, si no sé el punt. Perquè a Melià li va treure que... Jo, això era en l'estiu, que jo aquest estiu me dedicaria a treure tot, el que fos atacant en el govern, les institucions, homosexualitat, acte sexual, tal, tot això ho trauria i tornaria a presentar el llibre. No queda llibre. I que ell va fer com si s'ho cregués. I quan van sortir d'allà, Melià em diu, tu no toquis res. No, el tornarem a presentar així com està. No veus aquesta gent com són? És que Melià verdaderament era... Jo el trobava on vaig trobar un sant home, després vaig tenir relació amb ell. Vaig trobar que m'havia fet un favor. I l'altre favor va ser la mort d'en Franco. Llavors, el gran favor va ser la mort d'en Franco, i mort d'en Franco, mort de la bèstia, edició 62, el va voler treure amb unes grans dificultats que varen tenir en Urquinomia, el nostre tipògraf, varen tenir un tipògraf de 62 que se va enamorar del llibre i ell anava a Mataró i feien la feina a Mataró a la seva impremta i no cobrava 62 perquè 62 allò és caríssim i ara hem de fer això i fer això altre i no sé què i ara què hem de fer. Bé, i al final el llibre va poder sortir. Ja quan Mireia Pocoví tregui això, ho llegireu, perquè verdaderament ella ha anat a Alcalá de Henares, s'ha tingut la sort de trobar, perquè Alcalá de Henares és una casa de putes i a més és molt difícil poder trobar llibres, de vegades el llibre no existeix, de vegades no, ella ha pogut trobar tot la censura, ha trobat les cartes, ha trobat tots els documents, els telegrames, presentado hoy depósito l'adolescent de Sal de Biel Mesquida. Te agradecemos gestión para trámite rápido, para salida, fiesta del libro Barcelona, recordándote que el libro, un trámite previo, intervino Josep Melià. Gracias cordialmente. Això sabeu que ho dirigien en Joaquín d'Entrambas Aguas. En Joaquín d'Entrambas Aguas va morir el 1995. Déu-n'hi-do, i encara n'hi ha de vius. Sebastià Portell, publicar el 2023. Censures, autocensures, llenguatge políticament correcte. Sí, jo trob molt bon vespre a tothom i moltes gràcies a la Fundació Prudència Bertrana i a la secció filològica
de l'Institut d'Estudis Catalans per aquest privilegi i aquest gust. Jo escric gràcies a Biel Mesquida i Mercè Rodoreda i Virginia Woolf i Marcel Proust i Antònia Vicenç, però gràcies a Biel Mesquida. I particularment gràcies a l'Esclat, que per jo va ser descobrir l'adolescent de Salt. Per tant, per mi avui és immens venir en aquest aniversari. Per mi l'adolescent no en té 50 d'anys, en té 10, que és quan el vaig llegir per primera vegada, la reedició que se'n va fer de butxaca, no sé si l'any 12... Jo el vaig llegir l'any 2013 perquè ho vaig anotar. Penso que és pertinent començar parlant de censura perquè ens dona una mica de perspectiva històrica i ens convida a no mesclar ous en caragols. És a dir, és una mostra molt clara el que va patir l'adolescent de Salt i aquests 2 anys d'espera per publicar-lo i aquest gran favor que va ser la mort de Franco. Crec que ens dona molta llum per destriar què és avui censura i què no ho és. Perquè hi ha qui vol fer passar per censura discutir i no donar altaveu a persones que donen suport en els assassinats masclistes, a les persones que neguen l'existència de les persones trans, a discursos xenòfobs, etc. I penso que és important que les persones humanistes, és a dir, les que estimam els éssers humans, les que estimam el progrés, tinguem molt clar quin és l'abast de la censura i que no ho és. Jo no m'he sentit mai censurat, de fet, penso que visc en un període i en un país, els Països Catalans, en què a mi, si més no, personalment, m'ha estat brindada una gran llibertat, però sí que penso que arrossegam una llarga història de silencis i de silencis imposats. Venint cap aquí, jo pensava, fa impressió un acte sobre l'adolescent de Salt a l'Institut d'Estudis Catalans, ja que hi hem passat potser de puntetes, en Nicolau ha fet referència en aquests problemes que en Biel fa 50 anys que dona, jo penso que has estat molt eloqüent en aquest sentit, i en Josep Maria Nadal també ha fet molt d'esment, molta referència a la llengua de l'adolescent de Salt, i jo penso que tant en aquest text, jo no en diré ni obra, en diré text, i em podria dir text de textos, hi ha una impugnació molt clara, compartida amb aquesta altra delícia de volum, Puta mare és ahir, que ja no se titula Puta mare, que és publicat de l'any 78. Hi ha una impugnació molt clara a la norma lingüística, i penso que és un acte de goig i un acte de festa grossa, que avui justament parlem d'aquest llibre aquí. Vol dir això que la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans ha trabucat, ha perdut el nord? Sí. Vol dir això... Sí. En parlarem, Ventura. Vol dir això que l'adolescent de Salt ha perdut tota radioactivitat, tot potencial, transgressor, novedors, enlluernador a través de les paraules? Jo penso que l'únic que això vol dir és que l'adolescent de Salt, potser no ara, sinó ja fa uns anys, ha esdevingut un clàssic. I la secció filològica té l'encert i la Fundació Prudenci Bertrana tenen l'encert de reconèixer el que és un clàssic. I a partir d'aquí me podria estendre més, però com que vols que parlem tots alhora... No, sí, millor que després ho reprenguem, però m'agrada que hagis introduït un argument que és el de la censura també lingüística i el que poden fer els correctors i els editors en aquest sentit. A mi això me sembla molt important. Sebastià Alsamora, la teva darrera novel·la, corregim si m'equivoc, és la darrera novel·la, encara que no és el darrer llibre, Ràbia. Uh-huh. El protagonista viu en un ambient aclaparador, amb un aïllament... bastant desagradable. És una imatge de la vida del creador, de l'escriptor actualment, que viu difícilment dins un entorn social que li fa gairebé impossible la tasca? Espero que no, però vaja, bé, d'entrada també volia agrair la invitació de tots els que heu fet possible aquest acte, pel mateix motiu que d'en Sebastià, que és un goig i una alegria i un honor poder acompanyar o formar part de la celebració d'aquests 50 anys. Pel mateix motiu, perquè també com a lector va ser l'adolescent de Salt per mi un,
un esclafit, un descobriment, un enlluernament, un, diguem-ne com vulgueu, un test alliberador. No? Dir, jo el vaig llegir bastant abans que en Sebastià. Jo me fa gràcia tenir l'edat de 50 anys. Jo en tinc 51, o sigui que més o menys premiàveu el llibre quan jo fa un anyet que m'arrossegava. I el vaig llegir segurament, segur que la Universitat de les Illes Balears, en aquella biblioteca que mai agrairé prou, ja en aquella edició de l'any, crec que 90, d'Empúries. I que després vaig comprar i encara l'he de tenir per casa. I és un llibre que, en fi, que a mi me va donar i dona, jo diria que a tothom que el llegeix, però si una vol escriure, te dona un consell d'escriptura fonamental, que és fes-ho. No? És a dir, el que sigui, però fes-ho, atreveix-te, tira endavant amb aquesta idea que tens. No? És un llibre audaç i, efectivament, és aquesta mateixa audàcia el que l'ha convertit en un clàssic i és aquesta audàcia la que t'empeny, te fa venir escriguera, com diria en Biel. No? No, a Ràbia, tu m'ha preguntat a veure si, entenc que dins aquest fil de la censura, aquest ambient asfixiant que viu el personatge de Ràbia seria una forma de, en fi, no sé si de censura, però sí d'obstacle per una activitat creadora. Jo crec que ho és... jo crec que és un obstacle tota una sèrie de coses que són molt visibles i que Ràbia intentava d'alguna manera reflectir o, no sé, o recollir o denunciar o no sé com dir-ne, però que se poden resumir en lletjó. La lletjó és un mitjà hòstil, és una cosa que no sé que contamina, que si la respires tan brutes que te fas mal. I ho és tot allò que té a veure en, per resumir-ho aviat, feixismes i extremes dretes, que és precisament allò contra què va néixer l'adolescent de Salt i he de dir que aquest entrant Basaguas sabia llegir, és a dir, perquè tot això estava molt ben catalogat, diu actes sexuals subversius, en fi, tot estava molt ben catalogat. M'ha fet gràcia perquè a mi, quan el vaig llegir, me va agradar molt justament per lo sumamente indecente, que és una expressió que trobo que està molt ben trobada. I en fi, i ara ens trobàvem en un moment de revifament d'aquestes extremes dretes que, com sempre, s'agafen a tot allò que puguin d'alguna manera capgirar, tergiversar o manipular en favor d'una idea que, en el final, ells la presenten com a alliberadora, però és totalitària. No? Són els que s'omplen la boca de llibertat, precisament. Són els que se presenten com a víctimes quan allò que tenen és vocació de botxins. No? Que resulta que ells els persegueixen, els marginen, els imposen. Avui mateix, justament, a casa nostra, a Balears, n'estan patint un exemple amb aquest govern, en fi, aquest desgovern que patim ara de PP amb vots, en què de sobte se despengen amb una proposta de llei que és un atemptat directe contra la llengua catalana i, en fi, i contra tota la legislació vigent, inclòs aquesta Constitució tan magnífica, que sempre s'omple en sa boca, però vaja. Bé, en aquestes estan, és a dir, i bé, no, no,
No he venido a hablar de mi libro, però però jo t'ho he demanat, jo t'ho he demanat. Intentava explicar ràbia sí que era això. I en fi, i sí que alertar, si de cas, o subratllar que ens trobàvem en un moment afortunadament molt diferent del moment en què va ser escrit, premiat i publicat L'adolescent de Salt. Jo tampoc no he tingut experiència de censura, no he tingut experiència... Jo, hi ha una cosa que sí que m'agrada subratllar, i amb això cap, i és el paper fonamental que va tenir la generació dita dels 70 d'escriptors de Balears, fonamentalment mallorquins, però també de Menorca i d'Eivissa. Enviades tal vegada dels més joves d'aquesta generació... Jo no som de la generació. O no, és de la generació... Jo tot sol som una generació. Això, és generacionalment a part, però diguéssim que els escriptors d'aquella època vareu fer una cosa, o que vareu començar a publicar en els anys 70, o diguem-ne com vulguem, que és, torna a dir, fonamental, que va ser decidir escriure en català, quan tot, diguéssim, que vos conduïa a fer-ho en castellà. És a dir, jo crec que això és una cosa prodigiosa, sense la qual segurament s'hauria trencat la continuïtat i vés a saber on seríem ara. I va ser tan determinant com que gent que vàrem començar a publicar no tant de temps després, com jo mateix, ja no mos ho plantejàvem. És a dir, escriure en català mos semblava la cosa més normal del món. No? I ara, això, tornem a un moment en què hi ha gent que vol tornar a fer que això sigui una dificultat, que sigui un problema, que sigui un motiu de ruptura i de confrontació. Sí, acabes molt bé parlant de censura lingüística en Sebastià Portella ho ha duit cap a la censura sí. De les formes i tu dus cap a la censura de l'ús. A mi això, les dues visions, gràcies, em semblen molt intel·ligents. Biel, just ara acaba de sortir, és novetat, la traducció castellana del Vell País, on els... Ah, mira, encara no l'havia vist físicament. Sí que l'havia... Sí que ja, crec que es diu per aquí de dins, sí que ja l'havia llegit i ja l'havia comentat. El Vell País, on els homes desitgen els homes. Acaba de sortir ara aquesta traducció. Fins ara no s'havia traduït cap llengua. I és un llibre que el catàleg de la teva obra apareix com a de 1985. Però és obvi que no. Aquest llibre va escriure molt abans i va circular ciclostilat perquè és el teu, com ho he de dir, el hit parade de la censura dels llibres de Biel Mesquida, n'hi ha molts, però segurament aquest és el segon que té més estrelletes, no? Com va anar això i com va circular i com ha acabat? El llibre és de 1974 i, evidentment, 1974 no. Jo estava ben engrescat en la censura de l'adolescent i llavors el llibre se va llegir, vaig fer lectures en aquell moment a l'Institut francès i l'Institut alemany de Barcelona ens deixaven fer reunions i va ser allà on se va llegir el llibre, van sortir comentaris crítics també clandestins i va sortir una primera edició feta que se deia allò en vietnamita. Sí, vietnamita. En la vietnamita i en la coberta de una coberta d'un vas grec i que a més posava ja com a jugant en la censura posava en un lat i per de dins estava tot ple d'obliteracions, de tatxadures, de gargots en vermell, de ratxes així també, creus damunt i
i en poemes fets malbé. I llavors ja el llibre no va poder sort, ja no va tenir altra edició, i l'editorial Laertes, que en aquell moment una col·lecció que duien Alberto Cardín, me va dir si el volia publicar, i el 85 va sortir aquesta primera edició. I després, la segona edició en català va sortir en 62 a Butxeca, fa uns 5 anys. I ara una petita editorial, aquesta petita editorial que jo no coneixia, Le Traversal, de Màlaga, fa 2 anys que me varen dir si volia traduir-lo a l'espanyol. Jo vaig dir que m'encantava, vaig conèixer la persona que l'havia de traduir, en Sergio Fernández, un professor jove de la Universitat de Lleó, que ha traduït Rodoreda, que ha traduït Bertrana, que havia traduït alguns clàssics catalans, i durant aquests 2 anys l'ha traduït, i en Nicolau Dols m'ha ajudat, i l'han repassat, i ara ha sortit en aquesta, ara mateix acaba, jo no sé si encara se llibraries, amb edició espanyol-català. Parlant de traduccions, jo crec que un dels grans, aquí vull insistir, jo crec que l'Adolescent de Sal hauria d'haver, com a mínim, dues traduccions a dues llengües mundials, l'espanyol i l'anglès. Per què no hi ha aquestes dues traduccions? Perquè no hi ha cap voluntat de les institucions culturals que ajuden a les traduccions per traduir-lo. Jo no m'he cansat d'insistir en l'Institut Ramon Llull, en l'Institut d'Estudis Baleàrics, de cercar editors que poguessin traduir-ho, de cercar camins, i no funcionen. És a dir, tradueixen, no sé exactament, tradueixen el que volen i com volen, i especialment tradueixen, jo crec, una cosa que està lligada molt en l'aire d'estens editorial, no? Vull dir, aquests llibres estarien dins l'aire d'estens cultural, històric, i no, jo crec que en aquestes institucions, bé, l'Institut d'Estudis Baleàrics no importa ni parlar-ne, perquè només hi ha una persona que no fa, està tapada de feina i no fa res. Fa 2 anys tenia una editorial que li intentava, escolta, i vaig repassar els mails que em va enviar aquesta editorial, i jo ho vaig passar, i no. I la vaig trobar l'altre dia, Setmana de Llibre en Català, en el nou director de l'Institut d'Estudis Baleàrics, li vaig dir, però ell diu, he enviat un parell, 4 o 5 mails aquests 2 anys. Sí, però no sé, enviar 4 o 5 mails, és anar allà, és parlar amb els editors, és dir, doncs nosaltres pagarem això altre, donar-lo en marxa i fer que el llibre surti. No, això ja no ho fan. Però si tu Ramon Llull, que té una gran potència, jo crec que està igual, en la gran potència que li dona tenir una altra quantitat de dobbers més alta, però jo crec que no mos funcionen. I perdona que t'interrompi, perquè has arribat on jo volia arribar. Aquesta setmana ha estat una setmana important pel que fa a la presència de la llengua catalana en institucions supranacionals, ja sigui el Congrés dels Diputats, ja sigui la Unió Europea, ja veurem com acaba això de la Unió Europea, però no basta perquè hi hagi traduccions d'obres del català. L'Adolescent de Sal és un clàssic, però l'Adolescent de Sal, jo crec que ben traduït, podria ser un gran èxit de lectura fins i tot avui, no com a llibre històric, sinó com... Avui no es crea això, i s'haurien de crear més coses com aquestes avui. Però bé, no és això que volia dir. Volia dir que no basta que les institucions d'aquí vulguin pagar una traducció a una editorial normalment petita de l'estranger perquè el llibre tingui una circulació, diguem, que restringida. No basta. Cal que es conegui la literatura catalana, cal que la literatura catalana sigui estudiada
a secundària a tot l'estat espanyol i a les universitats espanyoles, que deuen ser de les universitats europees, dic les espanyoles, més poc contingut de cultura catalana. Cal fer promoció de la cultura catalana, cal fer veure que en català es poden escriure obres d'art com es poden escriure en qualsevol altra llengua. La ignorància sobre la llengua i la cultura catalana fora dels països catalans és enorme i ningú es posaria a llegir un llibre perquè dins la seva mentalitat només és possible en català fer obres domèstiques, per dir-ho així. El que cal primer és fer tot això perquè després s'hi pugui sembrar. Ho diré malament perquè ho dic de memòria. Antoni Maria Badia i Margarit va dir els espanyols haurien de comprendre que el català per a nosaltres és com per a ells el castellà, i això no ho han comprès mai, encara falta, i falta molt. El teu Llefre de tu es va traduir al francès, el va traduir a Nibats, Or de toi, Excelsior, El temps perdut, es va traduir al castellà, Acrollam es va traduir al castellà, i no sé si ja hem acabat la nòmina de traduccions de les obres de Biel Mesquida, que és una vergonya. És una vergonya de les literatures receptores que no hagin fet això. Jo ja he fet aquest manifest ara mateix. I ara dono la paraula als dos escriptors del 2023 perquè també comentin això. A veure, jo crec que bàsicament molt dins el que acabes de dir, les institucions que se dediquen a promoure la literatura catalana a l'estranger i les traduccions, jo en canvi crec que sí, que fan una feina. L'Institut Ramon Llull, l'Institut d'Estudis Balears, m'he perdut totalment, no sé què fan ni què no fan, però l'Institut Ramon Llull sí que crec que fa una feina. I no ho dic perquè a mi particularment del que t'he traduït diria que res no ha estat per una intervenció directa de l'Institut Ramon Llull, però és igual, tot i així vaig veient el que fan, hi ha una feina, però hi ha una feina que se tradueix en resultats en això que estava dient en Colau, no? És a dir, en traduccions puntuals d'autors i obres concretes, que no entraré si m'agrada més o m'agrada menys, això ja són qüestions de gust, o n'hi haurà que m'agradarà més, n'hi haurà que m'agradarà menys, però això és irrellevant. La qüestió és que la literatura catalana en conjunt continua sent una gran desconeguda a fora, no? I continua havent-hi una percepció, a fora, és un fora genèric, és a dir, continua havent-hi una percepció de tant en tant apareixen a Espanya autors i autores que escriuen en altres llengües que no són el castellà, però no se fan una idea de que això sigui una literatura encara i ulls, una literatura nacional, diguem-ne, és a dir, una literatura que respon a una situació de diversitat, pluralitat i capacitat de generació de textos i d'autors molt superior a la que jo diria que perceben i que els hi arriba, no? I això, no, evidentment, té molt a veure amb el fet d'haver treballat i d'estar treballant sempre amb un estat que cortocircuit, amb un estat que va a la contra, que intenta fer veure que és un estat monolingüe amb ocasionals expressions en altres llengües que bé, que estan allà com a de passa-t'ho, no? Ara aquesta setmana ha irromput el respecte per la diversitat lingüística dins la política espanyola, però ha irromput aquesta setmana.
per tant és una cosa nova, no ho havíem dit mai, i per tant no ho sé, és a dir, evidentment ha irromput per unes situacions molt concretes, etc, etc, però aquestes situacions a veure si les podem i les sabem aprofitar, entre altres coses, per anar cap a això, és a dir, jo crec que aquest coneixement global, aquest coneixement de conjunt, és una cosa que hauríem de ser capaços de generar i de fer-ho nosaltres mateixos, o sigui, en tota la mesura que molt sigui possible. I tant, em sembla. Jo no hauria, no m'agradaria haver transmès la idea que no sigui suficient o bona la tasca de l'Institut Ramon Llull. Jo crec que en aquest sentit de promoció exterior de la cultura catalana fa tot el que pot i més. Però és una qüestió també de política espanyola i d'allò de la interposició, no? Que és el gran fre. Sebastià. Sí, jo m'assumaria en aquesta idea que tenim un problema d'intermediaris, de mitjancers, o que fins ara no sabíem que podíem anar sense ells pel món. La meva gent literària m'ho diu, d'ençà de Frankfurt el 2007, d'ençà de l'Spotlight de cultura catalana a Londres fa 2 o 3 anys, de Buenos Aires, amb Barcelona com a ciutat literària convidada i també amb la literatura catalana infantil i juvenil a la Fira del Llibre de Bologna. El món sap qui som, vull dir, o Occident, si voleu, perquè això ja és un altre tema per tractar, sap qui som. La meva gent em diu, m'asseca una taula davant un editor i ja no li he de fer pedagogia de què és la literatura catalana, puc parlar d'obres. I a mi això me sembla un pas endavant molt important, però tenim un problema de mitjancers, que és que moltes vegades un editor, i és un problema que es pot resseguir, per exemple, l'epistolari Rodoreda Sales, no hi ha lectors, o no hi havia fins ara lectors de català a les editorials, perquè no hi havia lectors, ni a les editorials ni de fora. I penso que és una qüestió que és una cursa de fons, que s'està treballant als lectorats de català d'arreu del món i que a poc podrem anar resolent. A mi m'agradaria afegir llenya i arguments en aquesta idea que proposaves, Nicolau, de la possibilitat, vull dir, l'horitzó d'èxit que tindria el llibre si fos traduït a altres llengües, no com a gran clàssic d'una altra literatura, sinó com un llibre viu avui, i si tornàs a ser reeditat avui en un segell de consum, perquè jo penso que una reedició sempre és important, però sabem, no només de la col·lecció particular de butxaca, sinó en general les reedicions en butxaca, les editorials se les creuen fins a un cert punt. O sigui, si entren als instituts, que no és el cas, que és un llibre que seria meravellós per tractar un institut, però no sé si tenim docents no prou valents. No han entrat mai. Vull dir, si no, no els defensen. Però sí que voldria afegir arguments de per què avui funcionaria o per què a mi me va funcionar com a lector, perquè a mi me va entusiasmar. Fer una primera referència, que ja ho he dit en certa manera, a la transgressió formal. És a dir, jo quan vaig llegir aquest llibre vaig passar unes quantes setmanes que l'havia de mostrar a tothom. Vull dir, mira això, has vist? Havies vist mai res semblant? Fins al punt que aquest llibre, la meva colla d'amistats, les meves amigues en diuen el llibre espanyat, el llibre espatllat. Perquè de qualque manera és un llibre visualment o aparentment fallit, rar, fet d'una altra manera. I això, si ve en el moment de la seva concepció i publicació, i en Biel ha estat molt il·lustratiu amb l'afer Capmany, i crec que hi podríem afegir Vidal Alcover, si no vaig errat, avui aquestes qualitats són de radical interès. És a dir, el lector contemporani cerca això, cerca l'hibridesa de gèneres literaris. No li molesta la promiscuïtat lingüística d'unes llengües i d'unes altres. No li molesta la promiscuïtat autoral o de les fonts autorals que conviuen aquí. No ens molesta veure un joc tipogràfic, un ús lliure de les majúscules, de les tipografies... Sebastià, ara jo t'interromp perquè m'interessa molt aquest argument. Aquest llibre... És possible, és a dir, seria... Imagina't que en Biel Mesquida no hagués existit mai. Podria ser que el 2023 qualcú escrivís un llibre com aquest? Jo crec que podria ser, però hauria estat molt complicat. Aquest llibre, per mi, no sé si del marxisme francès, però sí que és molt germà, no diré hereu, però sí germà, del maig francès, és a dir, del maig del 68, dels postulats textualistes de Kristeva,
de la proposta de lectura, no de l'obra, sinó del text de Roland Barthes, i per tant veu d'allà. El que passa és que segurament aquí hauríem estat 20 anys més a començar a donar resposta en aquestes tesis. En Biel ho va fer 5 anys després i no ho va fer abans perquè segurament no l'hauríem publicat abans, però ja hi era això. I amb tot a mi m'agradaria reivindicar una genealogia d'autors que de qualque manera o explícitament han reivindicat aquest llibre o per mi en són hereus i pensen en el món d'Horaci de Vicenç Pagès Jordà o fins i tot els jugadors de Whist que inclou aquells SMS, vull dir, ja fa aquest joc textual, pensa en Napalm al cor de Paul Guasch i tot l'entramat d'epístoles, d'imatges, fotografies que inclou la novel·la, Canto jo i la muntanya balla, que té poesia, té imatges i tot allò formen una textualitat de diferents textures. I molt humilment, jo mateix, l'any 2016, la meva primera novel·la, el dia que va morir David Bowie, té com a primera dedicatòria L'adolescent de Sal de Biel Mesquida. I vaig tenir, per sort, el llibre va rebre molta d'atenció mediàtica i a mi me sorprenia molt una mica fer això que deia de la meva gent literària. Havia de fer pedagogia que jo no havia descobert la sopa d'all. És a dir, la gent no sabia que això feia, no feia 50 anys, però en feia 40 o 45, que s'havia començat a conrear en literatura catalana. I per tant, a mi me sembla greu i crec que tenim una feina important de relligar aquests textos, de posar-los en comú i de celebrar-los com el que són, que és una tradició. Vull dir, la transgressió ja ha esdevingut una tradició. El que passa és que, per la seva naturalesa viva, la transgressió, a vegades mos fuig de les mans, però hi és. Gràcies, m'ho apunto. Ho trobo tot molt interessant. Vull introduir un darrer tema. Tot tres és obvi. Com ho diuen ara, amb aquesta frase feta anglesa que ara s'ha posat de moda, això de l'elefant dins la sala, a mi em fa gràcia, però és igual. No n'hem parlat, però és evident, tot tres sou escriptors mallorquins i tot tres teniu molt de seguidors fora de les Balears. Està fragmentat el mercat en termes lletjos, els lectors, l'auditori de la literatura catalana, Sebastià? Sí, per desgràcia això continua així. És a dir, ara que has dit que som mallorquins, abans ho pensava que aquest és un acte evidentment de països catalans, però sobretot de gironins i mallorquins. I això me recorda que un dia aquest estiu a Twitter vaig veure algú que no sé qui era, però que diu gironins i mallorquins, les persones més pesades dels països catalans. En fi, i una cosa a part que també ho volia, que ho ha dit en Sebastià i ho volia dir, que és això, la contemporaneïtat radical de l'adolescent de Sal en el seu moment. És a dir, és un llibre que en un context cultural això, massacrat per una dictadura, aïllat, o com a mínim tenim aquesta percepció, dialoga amb un debat europeu, occidental, estètic, i s'atreveix a entrar-hi de ple, i no des de la teoria, sinó des de l'art. I això jo crec que també és molt, molt important. No sé si hi havia tant de llibres des de literatures, des d'altres literatures que no fos la francesa, a dins Europa, que entrassin en allò que plantejava Telquel, que era el grup aquest d'Anna Cristeva, en Bars i companyia, no? I Philippe Soller, sí, o Solels, o com se digués. Pel que fa a la fragmentació és a dir, és una fragmentació de mercat, però això existeix. És a dir, existeix i continua passant, i és una absurditat, no ho sé dir d'una altra manera, que a més ens autoinfligim. I d'això sí que en som estrictament responsables nosaltres mateixos. És a dir, encara existeix
una dificultat perquè allò que s'escriu, però no només allò que s'escriu, allò que es canta, aquell teatre que es fa a les Balears o al País Valencià o fins i tot a altres llocs de Catalunya que no siguin Barcelona i l'àrea metropolitana, tinguin la circulació i la fluïdesa i la recepció que de vegades mereixerien, o que moltes vegades mereixerien, no? I que hi hagi un desconeixement mutu que arriba a ser de vegades una mica alarmant. Jo de vegades he posat un exemple que me va passar fa, ara ja ho fer, no ho sé, 15 anys, però d'una professora d'un institut de secundària d'aquí que m'ha de... No puc donar a llegir Llorenç Villalonga als meus alumnes perquè no l'entendran. Estan molt, molt arreglats, si és així. És a dir, ja, segurament no l'entendran, ja entén el que vol dir, però no és que no l'entenguin perquè sigui una llengua impossible d'entendre, és que és la seva llengua, els hi costarà tal vegada per context, per referències culturals, socials, etc. Però bé, és que l'escola també, o l'ensenyament ha d'estar allà per precisament per donar aquest context. No? En fi, però més enllà d'això hi ha una qüestió que és purament industrial, d'indústries culturals, i una altra qüestió que és allò que se coneix com l'espai català de comunicació, que està teoritzat per Tresserres i Marín, i per, etcètera, que no estan encara articulats. És a dir, encara costa, segurament hem avançat una mica, però estem lluny encara d'arribar a una plena normalitat comunicativa i cultural entre els països catalans. És una mica difícil d'entendre que l'any 2023 estiguem així. Sí, és que hem d'anar acabant, saps? Jo volia dir una cosa d'això que m'ha inspirat en Sebastià. No seré jo qui te censuri, Biel, tant com n'hem parlat. Que professors d'aquí que no donaven el teu llibre perquè hauria... No, Villalonga. Villalonga perquè no ho entendrien. Això, professors de Mallorca, concretament, d'institut, van dir que no donaven els meus llibres perquè no ho entendrien els seus alumnes. I m'ho han dit en més d'un sentit. I perquè també tindrien oposició per part dels professors de filologia catalana. I jo vaig dir, però i jo què els he fet? Ah, no, perquè tampoc ells no ho saben llegir, els professors, no, depèn si són els alumnes que no ho saben llegir, els alumnes no ho saben llegir, però els professors tampoc no ho saben llegir. Ah, això seria una tragèdia. Bé, i ara vull donar un parèntesi que m'he deixat abans i que ara ho he trobat per pura casualitat. L'adolescent de Salt, si té les tipografies aquestes, va ser sobretot gràcies a la generositat d'aquest impressor que ara he trobat en el test de Mireia Pocoví, que no mia, Josep Maria Cruzat, que hi va dedicar molt, molt, molt de temps. I també vull dir que aquesta coberta, també hi va haver una censura, perquè aquesta coberta és de Pep Maur Serra. La foto, ell és, això és ell, però la foto i la coberta és ell, però resulta que aquí diu de Jordi Fornes, sobre una idea de Pep Maur Serra, perquè no m'ho van deixar posar de Pep Maur Serra, perquè Jordi Fornes era el que feia les cobertes i havia de sortir Jordi Fornes, vull dir, perquè vegeu ja el grau de follia que s'arribava, jo deia, però si la coberta l'ha fet ell, perquè aquesta, bé, la va fer ell, la coberta és seva, i doncs no, m'ho va de posar de Jordi Fornes i sobre una idea de Pep Maur Serra, vull dir, perquè vegeu els graus de complicació censora que hi havia també a la mateixa editorial. L'editorial, també s'ha de dir, va treure aquesta edició i després hi va haver un llarg silenci des del 75, quasi en el 90, que no varen, se va exaurir l'edició i no varen fer una segona edició. Això també els ho he d'agrair, edició 62. Gràcies. Bé, ara... Gràcies a tots tres, ve el moment de cloure l'acte, que vol dir el moment en què parlo jo.
perquè ja he parlat, però vaja. I a mi m'agrada fer-ho des d'allà, vosaltres no vull moure'ls d'aquí. Ja està. Com que me n'he anat i he tornat, ja han fet un trencament i ara ja es pot veure que som al tercer acte, que serà el més breu perquè és el que vol la pràctica escenogràfica. Aleshores, l'adolescent de Salt, pàgina 207. Dins la plegueta de l'adolescent de Salt he trobat papers diversos, des d'anuncis de diari en comentaris crítics, planes mig rompudes en frases i dibuixos, fotos d'una excursió a Sant Pere de Rodes, folis plens d'idees per a recordar, noms i números de telèfon, una factura de la tintoreria, esquemes de situacions, llistes d'autors i editorials, un poema de Cavafis copiat en majúscules, etc, etc. Però encara que tot m'interessava i m'ho llegia amb la màxima curiositat, encara que els poemes de vegades fossin molt fluixos, les idees reflectissin certs tòpics de la nostra esquerra, els embrions dels contes estiguessin en una fase d'impressió boirosa d'un fet a desenvolupar, que amb aquests quatre mots era inintel·ligible, el que més em frapà foren aquells fulls plens de borratxos, raspadures, rectificacions que volien ser l'estructura d'una peça de teatre. He intentat trobar el fil de l'acció, treure'n net enmig d'aquest caramull d'esquemes on s'entreveuen la presentació dels personatges en notes per al grup que vulgui muntar l'obra, idees per a l'escenògraf, la posada en escena, els moviments, les observacions per al vestuari, les llums per a les diapositives a projectar, etc. El projecte, pel que deixa transparentar el que tenc escrit amb moltes vacil·lacions per a l'adolescent, és senzill i alhora original. No us copiaré fil per ran d'aquests fulls perquè segurament hauríeu de passar-vos un grapat de dies intentant desxifrar el que jo, en quasi una setmana de treballs, he pogut entendre una mica. Intentaré de fer una síntesi del que he classificat mentre llegia i quan cregui que puc trair l'escriptura de l'adolescent, ho copiaré mot per mot, encara que hi hagi nombroses llacunes produïdes per paraules embullades o raspadures o pèrdua d'alguna plana, ja que aquestes no estaven en ordre ni tenien numeració. Això és, perdoneu, ha acabat la citació, això és una descripció de l'adolescent de Salt feta dins l'adolescent de Salt, no? Per ja acabar de lligar això del textualisme, el collage de textos, els textos que parlen sobre els textos. En Biel Mesquida és capaç d'això i moltes d'altres coses. A mi m'agrada contar una anècdota. No sé quan era, però devia ser el 2008, 2009. Varen fer a la meva universitat una sessió sobre textualisme. Hi havia en Carles Agmor, també hi havia en Esther Xergai i també, no me'n record qui més hi havia, i tu també hi havies de ser. I aquell dia, quan començava la taula redona, en Biel Mesquida encara no havia arribat. I jo que li telefon i li dic, Biel, què fas? Diu, som a Barcelona i hi ha retard a l'avió. Dic, bé, vine tot d'una que arribis, agafa un taxi i vine immediatament a la universitat. Amb això que varen dir, bé, començarem mitja hora més tard, va passar mitja hora, li torn telefonar, res, devia volar, passen tres quarts, li telefon, ja ven, ja som dins del taxi, ja ven. Tots l'esperàvem, arriba en Biel. Tothom s'asseu al seu lloc, una cadira buida, mentre la presentadora, que era la professora Margalida Pons, anava presentant l'acte i tot això. En Biel s'asseu i la Margalida Pons li dona la paraula i en Biel va dir textualment: mon cor estima un arbre més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més verd que el taronger, conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita en les ventades que tupen la ribera com un gegant guerrer, i així les 8 estrofes. Fins al final. Va acabar de recitar el Pi de Formentor i va callar. I aquesta va ser la gran intervenció de Biel Mesquida a una taula redona sobre textualisme, que més voleu? És que el textualisme...
ja és això, perquè en Biel és capaç d'escriure i viure de la mateixa manera, que és una cosa completament difícil. I ja vull acabar llegint una cosa completament diferent, que és un fragment de Llefra de tu. S'ha dit, que ho ha dit en Pep Nadal, que jo també ho he escrit, ell m'ha citat, que el protagonista de l'obra de Biel Mesquida és la llengua, directament, no cal que en cerquen d'altre. I aquí, en el a Llefra de tu, hi ha una meravella. Llefra de tu és un llibre per llèpols de la llengua. Gent que sap pronunciar bé la lateral palatal, que jo dic ella. Déu-n'hi-do amb el ritme de la prosa. He vist la paret estibada de verdet de dalt a baix com una promesa. M'hi he acostat en circunspecció. Allà, aferrats al frontis, hi havia circells i cilis, cirrus i cilicis, que no podia veure ningú. Per què he tocat aquelles algues de la humitat, aquells fongs de la floridura, com si fossin la pell de les paraules que no et podré dir mai? Em sentia marejar quan el llim verdíssim m'amarava la palma de les mans, experimentava una coïtja suau que em pujava per la gola com un calfred inacabable i el cap em bronzia com si hi hagués entrat tot un eixant d'abelles. Estava com electritzat en les dues mans aferrades al mur, com enrampat per unes forces que no sé d'on venien. Però no volia fugir, no volia que allò s'acabés, no volia que aquest corrent d'informacions que no podia entendre m'abandonés. En aquell pany de paret en què el degotís d'una canal espanyada havia fet créixer aquell jardí de líquens, hi havia alguna cosa dels teus ulls que ho miraven fa estona, de les teves mans que ho tocaren fa molt de temps. Eres tota tu, allà dins la llimosa superfície única i llenegadissa, entre la finestra del saló taronja i un caire del casal per on davallava la canal de Llautó, que estava rompuda i rovellada des de sempre, i on els hiverns plujosos creixia la molsa. No puc assegurar quin temps vaig romandre aferrat al mur com un foll que no té remei. Hi havia una fascinació fangosa, primigènia, maristemàtica, plena d'epifanies teves, com si aquell llim em produís una proliferació de tactes teus, de llavis llepats que s'aficaven pels conductes del meu cos i em purificaven. Aràlia formada del llim de la terra, una matèria tan llefiscosa com aimada, una metamorfosi cap a l'informe, cap a la fluidesa, cap a l'evanescència, forma sense forma. Aquella aigua verda i viscosa, gargallada, era una deu de solladures que em feia sentir viu. Sa que ja seré, quan ja seré bu, allò que som quan som llim. L'endurit fang interior rejovenia, s'entendria, tornava blanc amb les correnties mucoses, llimacoses, reptiloses. Llefra de tu, llaminer de tu, llapissós de tu. Enganxós, clapat, llumicós, vivia dins la metamorfosi. Desfigura del teu ésser, t'estimava com un precipici. I d'un cop sec, d'una estirada, em vaig desfer del contacte i em vaig posar a córrer com un orat. No em podia aturar. Corria i corria travessant els jardins, el parc, els clarobscurs de la tempesta, les estacions del nostre amor. Corria i corria en un estat d'oradura tan gran que no puc recordar-ne res i esdevindràs pols. Corria i corria com el replec estratègic d'un cos que ha tocat el fetus del sentiment, la carn fragmentada, la teva boca sollada d'espermes verbals. I tot llenega, tot cau. Corria i corria fins a arribar a l'alzinar de la màcula. Vas entrar-hi i aturar-me. Vas entrar-hi i saber que aquella llum negra m'encobeia. Cavafis té un poema que es titula He aportat a l'art. Això és el que Biel Mesquida ha aportat a l'art, a la llengua i al nostre poble. Moltes gràcies, Biel Mesquida.